Des de fa 3 anys, l'equip de l'UCE, Unitat de Suport d'Educació Especial de l'Institut El Suí, du a terme un projecte teatral. I enguany s'ha superat. Bruixetes, ens ajudeu a publicar amb la sonada, sisplau? Sí, i tant! Sí, i tant, tots junts! La idea és que els alumnes de la UCE, juntament aquest any amb els alumnes de quart D de l'Institut, doncs, treballin la part teatral i musical a la nostra aula i s'engresquin i gaudeixin sobretot del teatre i de l'experiència. L'obra musical La vareta màgica, de creació pròpia, s'ha presentat davant dels cursos de P4 de totes les escoles de Cardedeu. Nens, ja veieu! Dos bruixes que perden la vareta màgica i decideixen anar a buscar-la. I llavors es van trobant els seus amics, sí. I bueno, van buscant, van anant en 3 països. Un viatge al compàs d'unes cançons alegres i optimistes i acompanyat per la mirada innocent dels infants, que s'han endinsat plenament en la història. Ha sigut molt divertit perquè penses que et veuen un munt de nens petits, molts nens petits. La superació personal, el treball en equip i la creativitat han estat els valors capdals d'aquest projecte. Tant alumnes com professors recordaran aquesta experiència amb molta emoció.